Ambiance. Trance. Hola, què tal? Molt bon dimarts. Situació meteorològica marcada per l'estabilitat. Observin el canal visible del satèl·lit Meteosat. Pocs núvols, algun núvol baix cap a la Selva, la Garrotxa, amb punts també del Pla de l'Estany o l'Alt Empordà, núvols poc desenvolupats, i aquesta ha de ser la tònica de cara a les pròximes hores. S'imposa aquesta dorsal d'aire càlid, és una massa d'aire subsahariana que es consolida al llarg dels pròxims dies, farà tornar a pujar i molt les temperatures. Aquest és el mapa d'humitat i vent a les capes baixes demà dimecres. Observin com giren vents de marinada que poden formar algun nuvolet a la zona del Pirineu o a les Alberes, però en general no són núvols gaire desenvolupats. Aquest és l'índex d'inestabilitat dimecres. Observin que no hi ha gaires condicions perquè creixin els núvols amb força i deixin el cel variable o compacte durant la tarda. Només creixeran nuvolades de bon temps. I així els hem intentat simbolitzar en aquest mapa previst per dimecres. Farà sol en general, pujaran les temperatures i com a molt algun nuvolet a la muntanya durant la tarda sense més conseqüències. És el que passarà a la Cerdanya, jornada marcada pel sol, cel serè o assolellat. A la tarda poden aparèixer cúmuls de bon temps al Cadí Moixeró o a les serres del nord, però en general ben poca cosa dominarà el sol i pujaran les temperatures màximes fins als 30 graus a Martinet. La nit continuarà relativament fresca. També serà un dimecres assolellat, aquest pròxim, a la comarca del Ripollès, sol amb algunes nuvolades efímeres durant la tarda cap a la vall de Ribes i al nord-oest de la comarca, Collada de Toses, zones pròximes, núvols també poc desenvolupats, no esperem ni que troni ni que plogui, i les temperatures màximes en ascens, de tal manera que la capital ripollesa, Ripoll, marcarà 31 graus de màxima. La nit més suau cap al Baix Ripollès encara farà una mica de fresca als municipis més elevats, sobretot cap al nord. A la comarca de la Garrotxa, dimecres marcat per l'estabilitat, continuarà fent sol, algun nuvolet durant la tarda esquifit i també pugen les temperatures. La riba del Fluvià podrà ja arribar als 35 de màxima, 34 a Olot, 32 a la Vall d'en Bas. Algo de mala visibilitat boirina a la selva marítima en punts de la costa, boirina que encara dona més sensació de xafogor, incrementa aquesta calor desagradable, enganxosa, sol a la resta. No esperem ni que creixin nuvolades perquè la massa d'aire que tenim a sobre és molt estable i les temperatures en ascens. Sant Hilari Sacalm marcarà 33 graus, 29 graus previstos al Lloret de Mar, però amb una elevada humitat, cosa que donarà moltíssima sensació de xafogor. Temps estable també aquest dimecres al Gironès i al Pla de l'Estany, sol rotund tota la jornada i calor. Girona màxima de 32 graus, també Banyoles, 34 graus a Llagostera. També esperem un dimecres de sol, de bon temps, a les comarques empordaneses, algo de mala visibilitat prop de la costa, algun núvol emportat per la marinada a les Salines o a les Alberes, o al Cap de Cervera, núvols poc desenvolupats, no bufarà tramuntana, règim de vents amb marinada i temperatures en ascens, màximes de 32 a 34 graus a la plana empordanesa. L'abans de pronòstic, aquest ascens de les temperatures es consolida dijous i al cap de setmana. Dijous, divendres i dissabte, sol, pocs núvols, algun nuvolet de tarda a l'interior, calor i xafogor acusades, sobretot prop de la costa. Per tant, amb aquest abans de pronòstic anunciant bon temps, calor i xafogor ens acomiadem. Que vagi bé i fins demà.